Amagada a un carreró estret, descobrim una porta que mos condueix a The Giri Residence, una casa pagesa convertida en un hotel de 5 estrelles i només 5 habitacions. Ja hem arribat, no? A veure, què hi haurà darrere aquesta porta ara, sí, anem? Ah, vinga. Mira. I aquí és la sorpresa. Però... aquí era la meva escola de primària, quan jo era ben petita. Carai, què ho diria, eh? Què et pareix, el canvi que es veu? I aquí hi havia com una casa, també. Bé, com una casa, no, una casa, evidentment, que hi vivien guàrdies, perquè el quartel de la Guàrdia Civil, que és darrere... Sí, que està allà de tota la vida. Doncs estava ple, hi havia més guàrdies que ara. I famílies, i nens, molts de nens de guàrdies. I clar, no hi cabien tots i estaven algunes famílies estaven aquí. I d'allí devia ser la classe, no? Això era l'escola, que realment era molt petita, perquè ara veus tres portes, no eren. Només n'hi havia una. Bé, crec que aquella era finestra. Sí, record que una devia ser finestra i l'altra era la porta. Anem a veure. Anem a veure-la. Vinga, a veure. Ja veuràs quin canvi dins. A veure, passa. Però bueno! Què et pareix, la meva escola? Carai! Just igual que llavors. Just igual, no? Mare de Déu, però quin lloc més guapo. Una cosa, Pilar, perquè tu sent mestra, com ho veus ara? Com recordes abans la relació mestre-alumne i com ha canviat respecte avui en dia que trobes? Això ha canviat moltíssim. Has de pensar que nosaltres aquí sèiem en els banquets, sigudes, i s'ha acabat. I d'aquí no et movies. I la relació és molt diferent. La mestra de llavors era una mica de la vieja usanza. Hi havia menys llibertats, no? Bueno. Si trobaves bona gent i bons professors. En aquell moment no m'ho dava en compte, no? Estàvem bé, també, en certa manera. Perquè tu no saps que no teníem bany. És veritat, ni calefacció i llum? Ni calefacció. Llum? Clar, la llum del dia. I per anar al bany sortíem pel carreronet aquest que hem vengut. Ah, sí, anàveu per allà, però anàveu alguna feixa o...? No, havíem de pujar dalt de tot del carrer una feixa. Que allà ja s'ajunten su bosc. Bueno, fèiem un passatget. Hola! Hola, Rosa, què tal? Hola! Ella és la Rosa, mira. Hola, què tal? Aquesta propietària d'aquí. Ah, tu eres la propietària de Giri Residence? Nuestro pequeño hotel. Sí, de verdad, ¿eh? Qué maravilla, Rosa. Estaba explicando los cambios, porque fíjate tú que esto es fantástico. Sí, aquí ha pasado bastantes cosas. ¿Qué ha pasado? Pues cuando... ya, yo no conozco la casa tanto como tú, pero cuando lo compramos hace 10 años era una ruina total, sin tejado. Tenía que serlo, perdona. Cuando yo venía al cole... el tejado, había unas placas cuadradas, me acuerdo, que estaban a punto de caerse alguna. ¿Ah, sí? Sí, sí, o sea, que con los años tenía que estar claro, en el suelo. Fatal, esto. Fatal. Sí, sí. Entonces, hemos hecho una reforma total de todo, pero todo, o siempre, respetando la casa antigua y los muros auténticos de la finca. Es una gran sorpresa entrar por esta callecita y luego descubrir este espacio maravilloso. Sí, porque es como una zona escondida. Sí. Nadie sí. sabe que existe, casi casi, ¿verdad? No, es verdad. Sí, sí. Y la parte de atrás no te digo. Ah, luego me lo contáis, no me desveléis todavía, por favor, que quiero saber más cosas de aquí. ¿Qué es lo que más destacaríamos de este hotel, la especialidad o el...? Damos un servicio muy especial, según mi punto de vista. Tenemos... nuestra manera de dar servicio es ver a los clientes y estar ojo a ojo con los clientes. Y entonces, darles lo que quieren, cómo lo quieren... y cuando lo quieren... Como si fuera una casa, ¿no? Que donde convives con otra gente, pero bueno... Sí, sí, sí. Y añadiendo un spa, obviamente, encima de... Aquí dentro habéis puesto un spa también. También. ¿Pero dónde? En donde había los corrales, antiguamente. Pilar, quina llàstima que no hi hagués dut un banyador, perquè ara mira que mos vendria bé un spa, eh? Ai, mos vendria de... Ah, però hay solución, porque también damos tratamientos ayurvédicos. Y entonces, si os apetece, podemos salir fuera y... un par de chicas pueden daros un tratamiento cada uno. ¿Sí? ¿Os apetece? Sí. Hombre, esto es un sí seguro, vamos. Vale, pues no pasa, te seguimos, te seguimos. Has visto que no sé, tengo Pilar, mira, mira. Venga, venga. ¡Yuhu!
she seemed so cold to me. And I remember when I loved her. She seemed so cold to me. Que dorms? Ai, quasi, Pilar, no m'entretenguis massa. Bueno, però t'havia tingut aquí per explicar-te una cosa. Digues. Encara que estic mitja dormida, t'ho contaré. Jo també. Veus la muntanya i veus el camp? I això és el misteri que t'havia d'explicar. Ai, Déu meu. Perquè pots pensar que la part de darrere, però no aquí darrere és l'escoleta només, sinó tot el que és la plaça, tot l'edifici aquest llarg. Els al·lots no hi anaven mai, no hi havia portes, era com un camp sense portes. Sí, no? Sí, i la primera vegada que jo l'he vist va ser ja quan vam fer la reforma, que vaig sortir per la porta que dona aquí darrere la piscina, i va ser com sortia un cel obert. Que fort, no? Això dins d'un poble tan petitet, és increïble. És en sèrio, eh? Què trobes, Pilar? Com si està millor aquí com a alumne o com a clienta? Uf. Jo com a alumna me'n vaig anar molt de gust i com a clienta em quedaria, t'ho dic de veritat. Uf, és una passada. Mm.